segons denuncia el GenGov. Tot i això, el govern no té previst controlar aquestes pràctiques. Tant el GEC com l'Aliança per l'Aigua demanen mesures per controlar el malbaratament de l'aigua. En aquesta zona d'Escubells, on hi ha moltes mansions, el trànsit de camions d'aigua al matí és continu. Hi ha cases amb grans jardins i piscina que fan servir fins a 8 camions diaris, segons el GEN. El grup ecologista vol que es controlin aquestes pràctiques i demana que es posin comptadors als pous de subministrament. Per la seva banda, l'Aliança per l'Aigua denuncia que el problema és el consum poc sostenible que es fa a algunes cases amb jardins tropicals. Hauria que saber si aquests transports es fan des de pous autoritzats, que si són autoritzats no hi ha cap problema, i si no són de pous autoritzats hauria que fiscalitzar-ho. Sobretot el problema està en que són aigües de sondeig, són aigües de perforada, i el que fa és que estem encara malbaratant més el recurs que tenim de l'aigua de sondeig. L'Aliança per l'Aigua demana canvis legals per obligar les cases a regenerar les aigües grises i a tenir cisternes per captar aigua de pluja. També vol que l'administració habiliti sortidors d'aigua depurada per jardins i piscines. No hi ha que anar a lo fàcil, que és comprar camions d'aigua, sinó hi ha que mirar com podem aconseguir aigua d'escorrentia, aigua de pluja, com podem reutilitzar les aigües grises, i quizà així hi hauria menys camions, hi hauria menys trànsit, menys contaminació, menys consum de combustible i menys gasto d'aigua. La Conselleria de Medi Ambient no té previst controlar el transport d'aigua amb camions. Consideren preferible aquesta pràctica abans que la perforació de pous il·legals. Asseguren que una casa amb piscina i jardí té un consum anual de 50 camions, tot i que hi ha habitatges a Eivissa que superen en molt aquestes xifres.